Des del Consorci Sanitari Integral i l'Institut Català de la Salut hem dissenyat un nou model telemàtic pel seguiment de les patologies cròniques en clau territorial. Un exemple seria el cas de la Maria, que us presentem a continuació. Maria té arteriosclerosi fa 10 anys. Li han provocat 2 infarts, insuficiència cardíaca i claudicació intermitent. Treballa com a administrativa i té prop de 30 visites l'any amb atenció primària, especialistes en cardiologia, vascular, infermeria i urgències. Porta una agenda complicada de visites i ha de demanar a la feina hores o dies de festa. Maria podrà fer el control de la seva malaltia a través del seu mòbil i des de qualsevol lloc. S'estalviarà moltes visites a l'atenció primària i als especialistes. Gràcies a la telemonitorització, a través d'arbres de decisions, qüestionaris i control de les seves constants, la pacient enviarà informació al sistema, dotat d'intel·ligència clínica, i es derivarà o bé a l'atenció primària o bé a l'atenció especialitzada per programar visites o per donar-li recomanacions. A més, Maria coneixerà més la seva malaltia i tindrà accés a educació i apoderament en salut. Els objectius del model són millorar els resultats de salut a través de la medicina preventiva i anticipativa, millorar la satisfacció tant de pacients com de professionals, millorar l'eficiència del sistema, fer les visites o actuacions quan es requereixin i en el nivell assistencial que es necessiti.